sempre poble. I patiràs i esperaràs. I aniràs sempre entre la pols. Et seguirà una polseguera. I tindràs fam i tindràs set. No podràs escriure poemes. I callaràs tota la nit. Mentre dormen les teues dents. I tu sols estaràs despert. I tu estaràs despert per tot. No t'han parit per a dormir. Et parires per a vetllar. En la llarga nit del teu poble. Tu seràs la paraula viva. La paraula viva i amarga. Ja no existiran les paraules. Sinó l'home assumim la pena del seu poble i és un silenci. Deixaràs de comptar les síl·labes. De fer-te l'ús de la corbata. Seràs un poble caminant. Entre una amarga polseguera. Vida amunt i nacions amunt. Una enaltida condició. No tot serà, però, silenci. Gaudiràs la paraula justa. La diràs en el moment just. No diràs la teua paraula. Amb voluntat d'antologia. Car la diràs modestament. Iradament, sense pensar. En ninguna posteritat. Quan no siga la del teu poble. Potser es maten o potser... S'enrigue, pot ser delaten. Tot això són banalitats. Allò que val és la consciència. De no ser res si no s'és poble. I tu greument has escollit. Després del teu silenci estricte, Camines decididament. Molt bé.